Però digues el que Per dir-ho suaument, sentis. diria que aquest acord last minute és una mica matusser. És a dir, està fet, és un acord que realment no contempla res més enllà del repartiment de cadires, perquè no hi ha una estratègia plantejada a llarg termini, cosa que jo creia que era el mínim indispensable per poder encarar una legislatura. I dic que és un acord fet per salvar cadires perquè d'alguna manera és un acord que garanteix la investidura sí o sí de Pere Aragonès. És un acord que s'ha fet a l'últim moment precisament per evitar que hi hagi una revolta, sobretot a les bases de Junts, que podrien oposar-se, podrien considerar que Pere Aragonès no ofereix prou garanties als independentistes per encarar el procés d'independència com hem de continuar encarant-lo i com no s'ha fet en aquests 3 anys i d'alguna manera s'ha fet a l'últim moment precisament per això, perquè no es doni temps de reacció i de veto a aquesta investidura. Es podria haver fet abans? Sí, però clar, llavors no podrien haver fet els comentaris que han fet avui des de la cúpula de Junts d'una mica de ens passarem pel forro que diguin les bases i si les bases diuen que no ens sembla bé aquest acord l'investirem igualment. Que al final, al cap i a la fi, això és el que han dit i òbviament Quim Torra, Clara Ponsatí, per exemple, com a líders polítics dins de l'entorn de Junts, que no dels òrgans dirigents de Junts, han posat el crit al cel.